les reivindicacions històriques que han sigut que la freqüència de trens o metro que va de Picassent a València se disminuirà. I a hores d'ara és una realitat. És una realitat perquè podem dir-vos que ara, des de Picassent a València, tindrem trens cada 18 minuts. I gràcies a les polítiques que estan fent des de la Conselleria, gràcies a aquesta inversió tan gran que s'està fent per a millorar tota la xarxa metropolitana, com a alcaldessa estic satisfeta i contenta que aquesta millora de la freqüència d'horaris de trens puga servir per a que la ciutadania utilitzi cada vegada més el servei públic.